La noia de la trena, 1928, obra de Josep Viladomat. La noia de la trena és una escultura noucentista en bronze, creada el 1928 per Josep Viladomat. Representa una noia jove nua que es recull la trena. Inicialment estava instal·lada als jardins del Teatre Grec. Va ser traslladada el 2003 a l'actual emplaçament als jardins de l'Arival. La xica de la trenza és una escultura novecentista en bronze, creada en 1928 per Josep Viladomat. Representa una xica joven desnuda que se recoge la trenza. Inicialmente estaba instalada en los jardines del Teatro Grec. Fue trasladada en 2003 al actual emplazamiento en los jardines del Arival. Thank you.
Si vols estar al dia dels meus vídeos sobre Barcelona, subscriu-te al canal Barcino News i comparteix-los a la xarxa. Si quieres estar al día de mis vídeos sobre Barcelona, suscríbete al canal Barcino News y compártelos en la red.